Son como el trompetista de Guatequica, ¿no? Hombre, yo no sé cómo se va a tocar, ¿no? Porque ya... No es un dude, ¿eh? El meu es de... Carcinazo de la Vega, nuestro nombre es maco, ¿eh? Sí. Maco. Tens bona relació amb el mestre, ¿no? Sí. T'ho troba dur, eh? Està molt bé. Tinc que parlar amb el meu. Sí. A veure si també aconsegueix trobar-lo dur. El meu carrer és fosc i bo, té gust de por, no de cuenta, estret i brut, fa olor de gent i té uns bons plens de roba estesa. Com a altorrades, sols, sent portades, trencats en trossos, i una foron van a veure infants i gats, coloms i mossos. És un record. Viu el cabàs de la